Ara fa 25 anys visitàrem Castejón de Sos, un dels millors indrets del Pirineu per portar a terme un vol en parapent i, en aquest cas, un vol en biplaça. Si me viera mi madre, alucinaría. Ahora ya no te puedes echar atrás. No, ¿Qué te ahora parece? ya no. Pues tengo ganas ya de tirarme. A ver qué es esto. Amb el pilot al seu darrere, Lorena es posa a córrer fins quedar suspesa a l'aire. Més ben dit, penjada d'una gran tela lligada amb un reguitzell de prims però forts fils. Si el vent és suau i el dia assolellat, les condicions solen ser ideals per gaudir durant una bona estona de vol. Nosaltres la vàrem seguir amb un altre vol biplaça conduït per Armand Rubiella, instructor de parapent biplaça. Lorena, al davant nostre, gaudeix d'un llarg i suau vol que finalitza en un recargolat descens fins a aterrar a la mateixa població de Benasc. No me lo esperaba así. Hasta que no estás arriba no te puedes ni imaginar lo que sientes estando ahí arriba. Para nada. Que hasta que no subas, por mucho que te cuenten, por mucho que yo te diga ha sido así o asá, es imposible que te explique cómo ha sido. Porque si hasta que no lo pruebes no vas a saber lo que sientes. En el estómago, en la cabeza, lo que piensas, se te pasan mil cosas por la cabeza cuando estás ahí arriba. Ha sido impresionante.